de una sin chiles, la importancia del sabor para mí son seis chiles. Lo que más importancia de siempre es el sabor de las cosas. El olor de la infantesa es el sofregir de la paella de ma mare, segur. Això, quan es comença a fer el sofregir del diumenge, això és el que ja estem a casa. Va, toca el vermut. Pues des que vaig tornar de Mèxic, els chiles, és el que he descobert últimament, sobretot els frescos, jalapeño, habanero, tot això. El meu punt òptim pels ingredients seria la fruita madura, la verdura al dente, el peix poc fet i la carn a punt. Això és el perfecte per mi. Oli d'oliva, segur, bàsic. Seria una ceba perquè te treus capes. Un dia estàs d'una manera, un dia estàs d'una altra, te treus capes. Una mica de la meva personalitat. Estic així un dia molt emprenyat, un altre dia molt alegre. Rotllo ceba, jo sóc rotllo ceba, sí, segur.